Ja fa molts anys que sentim a parlar de la crisi climàtica, però anem a conèixer algunes dades més. Per exemple, en les últimes dècades, els gasos d'efecte hivernacle com el diòxid de carboni, el diòxid de nitrogen i el metà han augmentat a l'atmosfera en un 40%. No només això, sinó que milers de substàncies químiques amb propietats molt diverses són alliberades cada dia als diferents compartiments ambientals, a l'oceà, a l'atmosfera, als rius. Si parlem de plàstics, també sabem que el seu ús s'ha incrementat de forma exponencial des de la revolució industrial, fins al punt que l'any 2020 es van produir a Espanya 4,5 milions de tones de plàstics, dels quals un 60% es va poder reciclar, però un 40% va acabar als abocadors, i d'aquests una part va arribar als oceans. Johan Rockström, per donar més informació al problema de la crisi climàtica, va plantejar el 2009 un estudi en el que explicava o proposava els nous conflictes que posen en joc la salut del nostre planeta. Dins d'aquests n'hi hauria la pèrdua de la biodiversitat, l'augment de la temperatura del planeta, les alteracions del cicle del carboni o del nitrogen, i algunes d'aquestes les va poder quantificar, va poder donar les dades d'en quin punt estem, però d'altres són tan complexes com la contaminació química que encara no sabem en quin estat estem. I és que la contaminació química és l'alteració dels ecosistemes i del medi ambient amb compostos de propietats molt diferents i que venen de processos industrials, de casa nostra, de la roba, de les substàncies antiadherents, són a tot arreu i arriben al medi ambient per vies molt complexes. Aquestes substàncies químiques, a més, poden ser tòxiques pel medi ambient i pels humans, es poden transportar a llarga distància, duren molts anys un cop són alliberades al medi i, a més, es bioacumulen a la xarxa tròfica, de forma que van augmentant les seves concentracions fins a arribar als nivells de consumidors més alts, com per exemple els humans. I què vol dir que es transportin a llarga distància? Doncs que poden arribar fins a les àrees més remotes del nostre planeta, com ho seria, per exemple, l'Àrtic o l'Antàrtida. Per tant, estudiar l'Antàrtida és importantíssim, ja que és com una pàgina en blanc que ens explica la salut del nostre planeta. Estudiar l'Antàrtida ens dona informació perquè tota la contaminació que hi trobem no s'ha generat allà ni s'ha alliberat allà, sinó que arriba de les zones més poblades i urbanitzades del planeta. Per això és importantíssima aquesta tasca i que ens permet donar moltes més dades i molta més informació a l'estudi de Johan Rockström. I què podem fer nosaltres tenint tota aquesta informació? Doncs el primer que podem fer és detectar-ho. Sabem que tenim aquestes substàncies al nostre voltant, però on? A l'escola hi ha substàncies químiques perilloses? Anem a buscar-les, anem a detectar-les i anem a buscar alternatives més sostenibles. I una altra cosa que podem fer és anem a mirar, anem a quantificar quants plàstics genera la nostra escola, ja que també són una font de substàncies químiques perilloses. Tots aquests plàstics es poden substituir per alternatives més sostenibles, o no tots, però la gran majoria. Per tant, us proposo que ho busqueu, que ho detecteu i que busqueu formes de cuidar el nostre planeta i de ser més sostenibles entre tots.